Bon dia a totes i a tots. Gràcies per ser aquí. Ja s'ha comentat abans de que fa la setmana passada vam fer la presentació d'aquest pla de mandat a les alcaldesses i alcaldes de la demarcació, figures imprescindibles i a qui ens devem, com no pot ser d'una altra manera, des de la institució, però avui també és molt especial la presentació del pla de mandat amb totes i tots vosaltres, perquè el pla de mandat no deixaria de ser una entelèquia feta per polítics que estan allà, que sense la vostra feina i sense el vostre coneixement i sense la vostra implicació, doncs no seria més que això, una entelèquia com tants i tants discursos buits que a vegades, lamentablement, estem acostumats a sentir. El que fem avui és un acte de risc. De risc perquè les paraules moltes vegades se les emporta el vent, i en canvi el que fem aquí és presentar un document que és fruit del consens. I això és una de les coses que des de l'equip de govern ens fa molta il·lusió poder-ho presentar d'aquesta manera. A les eleccions municipals, que com tots vosaltres ja sabeu, són les eleccions a les quals indirectament sortim escollits les diputades i els diputats provincials, en aquest cas a la Diputació de Barcelona, doncs va donar un escenari polític que és un pacte entre Convergència Democràtica de Catalunya i Esquerra Republicana. Aquest pacte, el seu fil roig, no? el seu fil conductor, ve expressat en aquest pla de mandat. Aquest pla de mandat el que ens diu és una expressió convertida en realitat d'una voluntat política que necessita d'una expertesa tècnica per poder ser viable. És per això que us deia que ens hem atrevit a escriure una qüestió que ve fruit d'un pacte de govern entre Convergència i Esquerra, que aquest pacte el que vol i el que té ganes de demostrar és que la institució, la Diputació de Barcelona, ha de ser una eina viva, dinàmica, al servei dels municipis, com sempre ha estat, però adaptada al segle XXI. Per poder-ho fer, ho escrivim, ens autoavaluem i us demanem a vosaltres que en sigueu protagonistes també. Aquest full de ruta, aquest pla de mandat, us he dit abans que està fet amb el consens. Hem parlat amb les diferents forces polítiques que estan a la Diputació de Barcelona, ja han fet aportacions, i neix de la voluntat de ser una eina viva, dinàmica, que gràcies a les vostres aportacions, evidentment, gràcies a les aportacions dels grups polítics, perquè potser algú de vosaltres ja m'ho ha sentit jo alguna vegada, és molt important que ens respectem tots plegats els nostres espais. Els polítics hem de fer de polítics i els tècnics han de fer de tècnics. Quan barregem coses, el més normal és que prenguem mal. I experiències n'hi ha moltes. No sé si a la casa, jo no hi era, però bueno, em venen moltes coses al cap. Deixem-ho així. Per tant, és important que fruit d'aquesta col·laboració imprescindible dels responsables polítics amb els responsables tècnics, em neixi aquest full, que aquest full sigui avaluable i que aquesta avaluació sigui vista per la ciutadania i sigui valorada també per la ciutadania. Aquest pla de mandat consta de 100 actuacions, les anirem avaluant, us demanem que hi participeu, que l'enriquiu, que vosaltres que sou un dels sensors més importants amb la relació entre els responsables polítics dels ajuntaments, els consells comarcals, doncs també quan veieu noves necessitats, noves maneres de fer, doncs que ens ho comuniqueu, nosaltres evidentment ho farem així. I bé, aquesta seria una mica el marc general d'aquest pla de mandat. Ara, si em permeteu, em poso el barret de vicepresident primer de l'àrea de Territori i Sostenibilitat i us explico quatre de les qüestions, dels eixos bàsics que volem treballar des d'aquesta àrea. Primer que res, voldria doncs agrair també als meus companys i companyes de l'equip que estem a l'àrea de Territori i Sostenibilitat, en Valentí Junyent, en Jesús Calderé, en Josep Ramon Mut, en Jordi Fàbrega i la Rosa Fontaner, que són els diputats i diputades delegades de l'àrea. Pel que fa
a l'àrea de medi natural, la matèria medi natural, doncs un de les actuacions que volem portar a terme és la promoció dels entorns naturals protegits. Aquests entorns naturals protegits ja han arribat a 1 milió de visitants, per tant l'èxit és molt gran, abarquen una part enorme de la demarcació de Barcelona i el que hem d'intentar fer és conjuminar d'una manera harmoniosa i eficient la protecció del medi, aquests espais sensibles que necessitem protegir, però que alhora ens han de servir també per poder mantenir la gent al territori, afecta 100 municipis, aquests parcs naturals. Per tant, és important que la gent que viu dins del parc, però també al voltant del parc, tingui aquestes eines per poder desenvolupar-se la seva activitat econòmica, la seva vida diària. Per tant, això ho hem de fer jugant aquest equilibri que a vegades és complex i a vegades és difícil, que és la figura de protecció, la figura de pedagogia d'aquesta protecció i després que la gent que hi visqui ja pugui desenvolupar-se i pugui viure, fomentant la ramaderia, l'agricultura sostenible i, sobretot, no perdem de vista la protecció de l'espai i la divulgació d'aquest espai, els valors que representa. També tenim en marxa, crec que continuant, perquè això sempre ja fa temps que s'ha fet així, la producció de la biomassa i la millora de la gestió forestal, però aquest cop li volem donar un plus afegit. La biomassa és una font energètica, Catalunya no té petroli, no té urani, no té grans rius per poder fer energia hidroelèctrica, no té molt de vent per poder fer energia eòlica d'una manera sostinguda, però en canvi, conjuminant diferents opcions, i una d'elles és la gestió forestal, podem desvestir-nos d'energia i d'una energia molt més neta. Destinem molts recursos a la prevenció d'incendis, destinem molts recursos a la investigació i a fer projectes d'eficiència energètica i d'instal·lació de calderes de biomassa, i ara el que hauríem de fer és fer un pas més endavant i aconseguir connectar la producció amb el consum. Si som capaços de fer això, el que farem és donar el 66% del territori de Catalunya valor afegit i ser un territori, un espai, el 66% del territori, que són boscos i camps, però bàsicament boscos creixent d'una manera desmesurada als espais, que en comptes de ser una despesa sigui un pol d'activitat econòmica. I això ho podem fer des de la Diputació de Barcelona, des de l'àrea de territori i sostenibilitat, però amb treball conjunt amb altres administracions, evidentment amb els ajuntaments i els consells comarcals, però també buscant nous partners, com poden ser el Departament d'Agricultura, el Departament d'Interior, el Departament d'Economia, el Departament d'Empresa. Si ho fem així tots junts, segur que ens en sortirem i podem fer aquest canvi de xip. Allò que és una despesa, que és mantenir boscos per evitar que hi hagi incendis, convertir-ho en un valor afegit i que generi economia i rendiment al territori. També incrementarem el parc d'habitatge social. Des del programa del SID, del Servei d'Intermediació de Deutes de l'Habitatge, intentem ajudar i col·laborem assessorant i donant respostes a aquelles persones que no poden pagar el seu habitatge o que ja preveuen que no el podran pagar. També destinant ajuts econòmics per a la rehabilitació dels pisos, de pisos que són municipals o d'altres tipus, per poder destinar-los a fins socials. I després, una part importantíssima, que potser això fa un temps doncs, no era necessari, que és la de la informació al ciutadà. Informació al ciutadà de com superar aquestes situacions de crisi econòmiques pel que fa referència als seus habitatges, a no perdre'ls, a poder tenir un espai digne on poder desenvolupar-se i on poder continuar la seva vida, el seu dia a dia. I pel que fa a l'àrea d'infraestructures, dir-vos que així és com fa 100 anys els nostres predecessors van imaginar que una de les necessitats importants era connectar el territori via les carreteres, doncs ara al segle XXI la Diputació de Barcelona a través de la matèria d'infraestructures el que pretenem és mantenir i adaptar aquelles carreteres que ja són de titularitat de la Diputació a les noves normatives i noves necessitats del dia d'avui, però a més aprofitar-los per ser conductors de les noves tecnologies del segle XXI. Per tant, aprofitarem a l'hora que fem les millores de les carreteres, a l'hora que aprofitem per posar-hi passeigs al costat, vies on puguis anar a passejar, a fer esport, anar-hi en bicicleta, des d'una manera segura i d'una manera
doncs, molt més natural i molt més eficient, segura, aprofitar-hi per posar-hi serveis. Per exemple, el desenvolupament de la fibra òptica, que és una de les coses que estem treballant amb la Generalitat de Catalunya. Bé, aquesta seria una mica les quatre notes del que pretenem fer des de l'àrea de Territori i Sostenibilitat, i agraïs-ho moltíssim que estigueu avui aquí i us demano, sisplau, que ens ajudeu i que aquelles coses que veieu que valguin la pena afegir i enriquir, doncs ens hi faci bé. Gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Molt bon dia a tothom. Ara ho dèiem fa un moment, en primer lloc exposar l'alcalde d'Igualada, el vicepresident en Marc Castells, que sabeu que no sempre l'agenda d'un alcalde doncs es pot realment portar com es vol, no? I ha sabut greu avui no ser aquí entre vosaltres i per tant m'ha demanat que us transmeti també el seu més sincer agraïment per la feina que esteu fent cada dia, no? La nostra és una àrea que desenvolupa àmbits des del, no perquè estiguem nosaltres al front, sinó que creiem de veritat que és una àrea que la necessitem com a motor de país, no? Com una de les principals preocupacions que tots els diputats, regidors, alcaldes doncs tenen al front de les seves preocupacions, no? La generació d'ocupació, la generació d'activitat econòmica, com generem la riquesa, com la fem aquesta activitat econòmica sigui sostenible perquè alhora doncs ens ajudi a preservar el país que tenim i alhora com ho fem per redistribuir-la, no? Per generar llocs de treball, no? La nostra àrea està composada, com us deia, pel vicepresident Marc Castells, el diputat Miquel Forns, el diputat Isaac Albert, el diputat Pere Regull i jo mateix. Com us deia fa un moment, no és la primera vegada, jo volia també començar agraint-vos especialment i molt sincerament la feina que feu cada dia, no? Jo crec que, i ara ho explicava el Dionís, nosaltres doncs pertoca, no? Doncs dibuixar aquestes línies estratègiques o el per què, no? Tirem endavant en un moment complicat i complex com el que tenim, però al cap i a la fi vosaltres sou el motor executiu, no? Vosaltres sou doncs els que esteu en la primera línia de foc, els que ens ajudeu a que allò que estem dissenyant al cap i a la fi sigui una realitat, no? I gràcies a això tenim un bagatge, tenim uns aprenentatges que en l'àmbit de desenvolupament econòmic aquests aprenentatges doncs són els que hem volgut també que formin part d'aquesta estratègia que tirarem endavant, no? Aprenentatges com, per una banda, la innovació. Volem que sigui una àrea on hi hagi programes innovadors, on des del món local puguem innovar en matèria de promoció econòmica i on també hi hagi una aliança molt important entre les administracions, o sigui la Diputació, les administracions locals, els agents socioeconòmics i la ciutadania, perquè al final tot això ho fem perquè la ciutadania estigui millor, tingui més benestar i se senti més atesa, no? I tot això ho fem amb uns recursos que són els recursos que tenim, recursos limitats, i per tant volem ser eficients i volem optimitzar aquests dies, i tenim també gent que ens acompanya, parlem de transparència, parlem d'administració eficient, parlem d'administració per optimitzar i arribar amb la màxima eficiència als objectius finals, no? Permeteu-me molt breument les tres àrees que composen i quins són aquests principals doncs, línies estratègiques, no? Per una banda, l'àrea de promoció econòmica i ocupació és una àrea que té tres línies estratègiques, no? La vessant de dissenyar pels ajuntaments que ens demanin línies estratègiques de cap a on tirar i cap a on innovar i cap a on desenvolupar aquesta economia local. Per altra banda, el foment i la dinamització d'aquesta pròpia generació de l'economia local, aquesta riquesa que us deia fa un moment, i potser la línia estratègica més important, que és la de generar ocupació, no? Hem tirat endavant, per tant, segur que la presidenta de la Diputació en farà esment, perquè ha estat i és un dels principals programes importantíssims, els 30 milions posats en els plans d'ocupació, i hem volgut innovar en aquesta àrea, hem volgut que, a banda dels plans d'ocupació, que tots coneixeu i que són els que es tiren endavant des dels ajuntaments, hem volgut també fer uns plans d'ocupació per inserir les persones a dintre de les empreses, perquè això els doni més recorregut professional, que els doni més ocupabilitat, per tant, que els donem formació i que hi hagi, per tant, una experiència laboral darrere de cadascun dels plans d'ocupació. Per tant, no només mesures preventives, sinó també, no només mesures pal·liatives, sinó també mesures preventives.
i això ho fem a través d'ajuts a la contractació. Per tant, oferirem a les empreses ajuts a la contractació per incentivar i promocionar la generació de llocs de treball. Segurament us pertocarà a vosaltres com a tècnics, com a gerents, atendre moltes consultes de molts ajuntaments que volen tirar endavant aquests plans, que serà la primera vegada que oferiran els ajuts a les contractacions i, per tant, us demanarem, i aquí tenim també, doncs, pel que necessiteu, ens posem a la vostra disposició perquè realment a partir d'aquí això ja sigui una línia futura de treball. La indústria local, l'ocupació de la indústria local, sabeu que moltes vegades s'ha sentit a parlar, el president inclús de Catalunya, no? Catalunya serà industrial o no serà. Per tant, des de la Diputació també volem, doncs, els nostres programes d'indústria local afegir-hi aquest any més quantitat econòmica de recursos, estem parlant, per tant, de 2 milions més 2 milions més. Volem que això tingui un abast territorial gran, un abast comarcal, i volem especialment, ja en aquests moments és un programa que està tirant endavant, que treballa sectors com la metal·lúrgia, el tèxtil, el vitivinícola, químic, farmacèutic, logístic o alimentari. Estem parlant de més de 2.700 persones contractades, estem parlant de més de 530 empreses. Per tant, un programa importantíssim en el que li voldrem, doncs, posar-hi molts recursos i que ja estem planificant i tirant endavant perquè voldrem actuar no només des de la vessant de l'ocupació en el marc de la indústria, que ens permet una ocupació més estable i no tan precària com a vegades ofereix el sector terciari, sinó una indústria, una ocupació més estable i més a llarg termini, voldrem també modernitzar els polígons industrials i actuar també sobre la pedra i sobre la modernització d'aquests polígons. Tenim la Xaloc, segur que és una eina que coneixeu moltíssim, moltíssim, que té fins a 30.000 persones que estan, doncs, que busquen i que troben feina cada dia, i fins a 60.000 empreses que estan adherides a aquesta xarxa a la Xaloc oferint llocs de treball. Per tant, importantíssima aquesta 155 serveis locals d'ocupació. Des de l'àmbit d'empresa, també dos programes més estrella, on els que volem donar-hi un impuls especial, el programa Reempresa i el programa Accelera el Creixement. Un el fem amb PIMEC, l'altre el fem amb CECOT, aquella col·laboració público-privada que us explicava abans. Accelera el creixement, que persegueix l'objectiu de fer les nostres empreses més competitives perquè generin més llocs de treball. Per tant, busquem i perseguim la internacionalització de les empreses, ajudar el nostre teixit de PIMEC a que internacionalitzin, a que exportin. Per tant, i en definitiva, a que les ajudem a que creixin i que generin llocs de treball, sempre perseguint aquest últim objectiu. Això ja ha permès que puguem, doncs, parlar d'empreses que han augmentat un 32% la facturació o, per exemple, que per cada empresa participant s'hagin ja creat 5 nous llocs de treball. Reempresa, abans que tanqui una empresa, ja hi hagi un altre emprenedor que la pugui agafar, per tant, que no es perdi llocs de treball, que no es perdi fons de comerç, que no es perdi activitat econòmica. Això ho fem a través de FECOT, hem posat 4 milions d'euros i estem parlant de 35 punts ja de reempresa a tot el territori. Gràcies a aquest programa hem salvat 947 llocs de treball. I ho dic així, salvat, perquè abans que tanqui una empresa, un altre emprenedor la reemprès l'agafa. I per últim, igual que tenim la Xaloc, que és la xarxa de servei d'atenció als aturats, a les persones que busquen feina, tenim també la xarxa que tenen les empreses, la xarxa de centres locals de serveis a les empreses. Estem parlant de 96 centres, estem parlant de 63.000 persones emprenedores ateses i 28.000 empreses. Molt breument, l'àrea de turisme la porta endavant l'alcalde de Sitges, el diputat Miquel Forns i el diputat Pere Regull. Aquí també tenim alguns projectes innovadors, il·lusionants, com el projecte de les Guies Blaves, que és crear un nou producte turístic que volem que sigui referència a Europa i sigui un projecte ambiciós i emblemàtic i amb un concepte molt de mancomunitat. Volem agafar els nostres rius que tenim en el país i convertir-los en un punt també d'atracció turística, en un punt de punt turístic sostenible i que ajudi a preservar els nostres recursos naturals, culturals i gastronòmics. Estem parlant de la creació d'una marca, la marca Guies Blaves Barcelona, i estem parlant, per tant, de la Via Blava de Llobregat, Via Blava de l'Anoia o la Via Blava del Cardener. Aquí també, per tant, hi esmerçarem forces recursos. La certificació Biosfer. Només hi ha 17 destinacions de tot el món que tinguin aquesta certificació, que segueix la UNESCO, i és una certificació que el que et diu és que el teu destí és sostenible des de tres vessants: sostenible econòmicament parlant, sostenible socialment parlant, sostenible mediambientalment parlant. Volem que la destinació marca Barcelona és molt més,
sigui també una destinació Biosphere i per tant estarem treballant per obtenir aquest certificat Costa Barcelona, Paisatges Barcelona i Pirineus Barcelona. Treballem també amb dos convenis, conveni amb Turisme de Barcelona i el conveni amb l'Agència Catalana de Turisme. El conveni amb Turisme de Barcelona el que volem és doncs, anar de la mà del qui és en aquest moment, no? La marca tractora del país, que és la marca Barcelona, però que ja volem que automàticament quan anem a fora venguem ja no només Barcelona, sinó Barcelona és molt més i per tant aquest territori complementari amb el nostre entorn. També des de la vessant dels congressos, del Barcelona Convention Bureau, però també hi ha el de la província, per tant voldrem treballar per l'atracció de congressos a nivell de província de Barcelona i també doncs, poder presentar Londres, París i Frankfurt doncs, la marca Barcelona entesa com a tot l'àmbit de la província de Barcelona. També estem treballant amb la Generalitat de Catalunya, amb l'Agència Catalana de Turisme i també aquí ens enfoquem al Congrés d'Enoturisme, Benvingut a Pagès, un programa per descobrir els productes de la terra, el Mercat d'Escapades, que és també oferir aquella oferta turística experiencial i també doncs, poder, amb el suport de la Generalitat Catalana i les quatre diputacions, promoure aquest turisme i el Pla d'Enoturisme també de l'Agència Catalana de Turisme. També estem treballant amb els diferents contractes programes, sabeu que són també molt importants, tenim en aquest moment en tràmit el nou contracte programa i aquí treballem amb tres línies, una primera quantia que serà fixa per tothom, són 700.000 euros que repartirem de manera doncs, proporcional a tots i cadascun, però de manera fixa a tots i cadascun dels centres de tota la potència turística de cada comarca. Després un factor de gestió per poder doncs, incentivar aquests programes més innovadors que puguin anar sortint i prioritzar la gestió. A partir d'aquí destinarem 150.000 euros i després projectes propis. Tindrem una línia específica de 250.000 euros per promocionar projectes propis. I per últim, l'àrea de comerç que ens porta el diputat Isaac Albert. Aquí també tenim, sabeu de la importància de tot el municipi perquè ens ajuden a vertebrar i a cohesionar la nostra societat i a vertebrar el nostre territori, la promoció del nostre comerç, de la nostra xarxa de comerç d'oportunitat. Volem que sigui competitiu, eficient, professional, modern i innovador i també sostenible, sobretot diversificat. El futur del nostre comerç passarà per la diversificació i l'especialització. Aquí tenim programes emblemàtics com el d'emprenedoria comercial, l'Opera o l'Ocupa't o el Modernitza't. El diputat està fent un especial esment i un especial esforç amb el tema dels mercats municipals. Tenim un gran patrimoni en el nostre país com són els mercats municipals que ens uneix cultura, patrimoni, gastronomia i agroturisme, productes de proximitat, activitat econòmica. Ens uneix també amb l'àrea de turisme perquè és un patrimoni que voldrem lluir, que voldrem ensenyar i per tant estarem també treballant de manera molt potent sobre els mercats municipals. I no podríem de cap manera doncs, tampoc no fer força sobre les noves formes de comerç que ja estan absolutament implantades i que els municipis tenen també un repte aquí, com és el comerç electrònic, els mercats d'intercanvis o, per exemple, les monedes complementàries. També tindrem impuls de projectes més transversals, com és la xarxa de productes de la terra, un projecte petitet però que ens agrada i ens ajuda a preservar també doncs, la nostra xarxa territorial de productors, de petits productors, per ajudar-los també a ser més competitius, el turisme de shopping, comerç i esport, comerç i comerç i nova ciutadania. Res més, disculpeu-me que em sembla que m'he allargat, però m'emociona parlar de l'àrea, m'emociona i volia que realment doncs, tots els diputats se sentissin representats. Gràcies per la feina que feu cada dia, sense vosaltres això no seria possible. Gràcies. Primer benvingut, disculpat. Avui quan m'he llevat he pensat que hi vas a fer avui, si al final el programa de mandat ho heu fet vosaltres, amb nosaltres, conjuntament. Per tant, si vosaltres ens poden mandat, jo crec que ho sabem. Per tant, avui jo parlaré més de política, que toca, sembla, que és una mica canviat això, que no pas del pla de mandat que tenim. Tinc de dir primer dues reflexions que crec que són importants. Una, aquesta és una àrea que ja vaig dir-ho, que s'ha creat en aquest mandat i que per tant requereix de l'esforç de tots els que la formem, perquè som un aglomerat de coses i al final acabo fent moltes situacions. I això tinc d'agrair als gerents de tots els que conformen aquesta àrea i als diputats, que també aquí directius i per tant les gerències d'aquesta
segona cosa que tinc a dir, dues referències molt petites, és nosaltres som un govern d'Esquerra Republicana i de Convergència, i hi ha algunes coses que hem de tenir les clares. Nosaltres potser tenim que hem de col·laborar amb el país i tenim una senda, tenim un camí traçat, que és, no cal que ens anirem molt, hem de fer un directe, no és una part d'aquestes dues potes que formen el govern. Per tant, nosaltres tenim l'obligació de col·laborar amb la Generalitat de Catalunya. I col·laborar no vol dir servilisme amb la Generalitat de Catalunya. I sé que en un any d'aquesta administració, venint de fora d'un poble molt petit, aquesta administració, i us ho dic així, a vegades, quan parlem de la Generalitat de Catalunya, ens posem per donar de fer. Sobretot la gent que conformeu la part directiva d'aquesta de la Diputació de Barcelona. No tingueu por. No tingueu por. Nosaltres defensarem sempre la Diputació de Barcelona. Perquè aquest nou estat que hem de conformar és la Diputació de Barcelona o una cosa semblant, que és el poder municipal col·laboratiu, serà i ha de ser molt important. I sou vosaltres els que formeu. Perquè nosaltres al final aquí passem en 4 anys, però si us quedeu cada any, que us ho dic, sou vosaltres. Per tant, fem un esforç perquè en un moment de pocs recursos és important que col·laborem tots plegats. Si no, no tirarem el país endavant. I crec que aquesta és la primera reflexió que hauria de fer, perquè és molt important. Per saber, jo crec que ho tenim. Suposo que la Mercè també farà una cosa concreta. La segona cosa que s'ha de dir és en l'àrea. Què és important en l'àrea? En les biblioteques el més important és que arribem a cada racó del nostre. Per què? Perquè quan vas a Saldes, que jo vaig dir l'altre dia, que quan vas a Barcelona, la biblioteca és el lloc de socialització que té molts petits municipis i un lloc on la gent s'hi troba cada dia. La nostra feina aquí és arribar-hi. També tenim que fer amb les biblioteques una cosa molt important, que és repensar-les. Perquè segurament que el món ens porta cap a camins que canvien, i que les haurem de tecnificar i que haurem de repensar-les, perquè si no segurament que no tindran raó de ser moltes vegades. En algun país europeu això ja està passant, el Marc ho sap molt bé. Per tant, és una feina que tenim que fer. Jo crec que aquesta de llum llarg, la mirant-ho una mica lluny, això. En quant a l'educació, és molt important que arribem a ajudar a les famílies que no poden cedir en els serveis que els podem donar ordinàriament. I després també és molt important que puguem arribar a suplir les deficiències que en aquest moment la Generalitat de Catalunya té en el sistema educatiu que conforma la nostra nació. Per tant, aquí estem nosaltres també per fer això. En quant a la cultura, és important que la cultura arribi també a cada un dels racons del nostre territori. Hi ha programes com anem al teatre o com l'Oda, que són molt importants, que fa que molta gent i molts ciutadans acabin tenint accés a un lloc que seria molt difícil d'accedir, que és la cultura. I sense cultura probablement no hi ha res més en una nació. La cultura és molt més important. Normalment és la cosa que quan hi ha necessitats socials i quan hi ha propostes és la que sempre queda més apartada. Però al final és la que jo crec que acaba conformant el cos del que som. En quant a l'esport, vinguem allà, no em mireu una mica perquè no faig esport. El dia que jo faig esport hauran triomfat. El dia que jo faig esport hauran triomfat. Què vull dir amb això? Vull dir que hem de mirar que tots fem esport. En fem un milió de persones, no esport, però és important que hasta els que som reticents de fer-ho, i arribem, que fem programes per fer-ho. Sé que ho feu molt bé, això. I finalment, dir-vos que tot això no és possible sense vosaltres. Segurament que no és mai possible sense vosaltres. Però segurament que no és mai possible tampoc sense els ciutadans. Nosaltres estem aquí per servir els ciutadans. Vosaltres i nosaltres. Si més no, i he hagut d'entrar-hi també, no ho diguis, però jo tinc de dir-ho, si més no, perquè ens paguen amb els seus impostos, els que em paguen impostos.
Per tant, és important que no perdem mai això de vista. Nosaltres estem aquí per servir els ciutadans d'aquest país i que no estem aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molt bon dia a tots i a totes. Agrair doncs, les paraules dels vicepresidents i de la diputada que m'han precedit. I abans de començar, jo també voldria posar en valor i per tant nomenar doncs, els diputats que m'acompanyen en les responsabilitats d'encapçalar políticament aquesta àrea, com són la diputada Maite Fandos, el diputat Antoni García i la diputada Laura Martín. Però també permeteu-m'ho que avui estem aquí presentant el pla de mandat i per tant estem presentant quines són les línies d'actuació que volem, que hem començat a portar a terme i que seguirem desenvolupant d'aquí fins al 2019, perquè aquest pla de mandat contempla accions fins a final de mandat, per tant estem parlant que encara tenim 3 anys vista per desenvolupar, doncs voldríem posar en valor tota la feina dels treballadors i treballadores de la meva àrea, perquè gràcies a ells aquest pla de mandat també ha estat possible. Com deia el Martí, ell també ha arribat d'un poble, doncs jo també, arribat de la Garriga, i per tant m'estreno aquest any aquí a la Diputació de Barcelona, en aquest mandat, i us he de dir doncs, que he trobat doncs, persones molt capacitades, persones amb moltes ganes de treballar, persones molt implicades amb la institució i amb el territori, i persones proactives. I això no passa sempre, per tant jo sí que volia posar en valor la vostra feina, el vostre acompanyament des del primer moment i per tant agrair-vos la vostra implicació, la vostra complicitat i el vostre compromís. Com us deia, hem parlat de territori, hem parlat de promoció econòmica, hem parlat de cultura. I tot això té una raó de ser, perquè les persones que ens dediquem a la política ho fem perquè estimem a la gent, ho fem perquè ens importa i perquè volem millorar la vida i volem millorar la qualitat de vida de les persones. I ara doncs, ens toca parlar de l'àrea que jo tinc l'honor de presidir, que és l'àrea d'atenció a les persones. És una àrea en la que treballa per enfortir la cohesió social i per reduir les desigualtats. Per tant, treballa molts col·lectius diferents, aquells més febles també, aquells que necessiten d'un acompanyament especial per part de les administracions i en aquí també està el compromís de la Diputació de Barcelona. Des dels ajuntaments governem els municipis, això és sabut per tots. Per tant, governem directament per les persones. És aquella política que ens donem la mà directament al ciutadà, la de més proximitat. Però tenim i necessitem el suport d'una gran institució com és la Diputació de Barcelona. I per tant, l'objectiu principal d'aquesta entitat, doncs jo crec que és i ha de ser donar aquestes eines i donar aquest suport, suport tècnic, suport econòmic, diverses formes de suport per garantir que els ajuntaments puguem dur a terme les tasques a desenvolupar, que és aquesta política de primera mà i aquesta política de més proximitat amb la ciutadania. Per tal d'avançar amb aquest pla de mandat, nosaltres ho hem presentat amb 5 accions concretes d'aquest mandat. En primer lloc, i la primera acció, passaria per treballar l'atenció domiciliària i els serveis socials. És a dir, què busca aquesta àrea? Doncs busca millorar l'autonomia de les persones. Això què vol dir? Doncs això vol dir que tenim uns serveis que ens permeten doncs això, garantir i millorar l'autonomia de les persones, permetre que certs col·lectius puguin estar més temps a casa seva en comptes d'haver-se'n d'anar doncs, en casa de la gent gran a una residència, etc. Tenim el servei de teleassistència, que actualment té 69.000 usuaris, però que aquest pla de mandat contempla l'ampliació d'aquest servei fins a 100.000 usuaris. Per tant, incrementar aquest servei de teleassistència molt necessari, molt demandat per part del territori i molt útil a les persones que en són usuaris. Estem parlant també dels arranjaments d'habitatges de la gent gran. Estem parlant d'aquesta doncs, partida que hem augmentat, que hem doblat, per tal d'oferir aquest servei, que també és molt ben acollit per part dels municipis. Sabeu que és cofinançat, 80% es paga des de la Diputació, el 20% el paguen els municipis, per tant, arranjament d'habitatges que també s'ha doblat el pressupost per tal d'arribar a més llars i no només s'ha doblat el pressupost, sinó que s'ha també ampliat, a dir, no només arranjarem habitatges de la gent gran, sinó que anem més enllà en col·lectius, per exemple, que tenen algun tipus de discapacitat i que requereix també d'arranjaments com ampliar portes, canviar quartos de bany, etc. Per tant, arranjament d'habitatges aquest any també ampliat a persones amb discapacitat. I un programa que aquest matí, permeteu-me que ho digui perquè m'han donat una bona notícia, que és que ha estat finalista d'un premi, que per tant la setmana que ve sabrem doncs, si som els premiats o no, que és amb el programa Respir. Doncs és aquest programa que també dona suport a aquestes famílies doncs, que estan cuidant
doncs, a persones grans o persones amb alguna discapacitat i que els hi permeten en els nostres centres doncs, de portar aquestes persones a passar unes temporades de manera que està donant un respir, la paraula ho indica perfectament, doncs, en aquestes famílies que volen i cuiden aquests familiars. Per tant, doncs, ens han nomenat per aquest premi a les millors cuidadores a través d'un vídeo doncs, que vàrem presentar com a institució doncs, explicant quin era aquest projecte i la setmana que ve sabrem a les enllaç, però estic segura, Cecília, et veig aquí, doncs que l'èxit està assegurat i garantit. No? En segon lloc, un pla de xoc contra la pobresa segueix sent absolutament necessari. En aquí no treballem l'àrea sola perquè jo crec que les polítiques des de la casa, la transversalitat és molt important per garantir l'èxit dels programes, per tant en aquest pla de xoc contra la pobresa no podem treballar només des de l'àrea d'atenció a les persones, volem treballar coordinadament des de diferents àrees, també amb el major consens polític possible i en aquí sí que hem de dir doncs, que en aquests àmbits, en aquests temes ens hi hem trobat i tenim un ampli consens polític de totes les forces que estan representades aquí a la Diputació. Estem parlant de mesures per donar suport a les persones que pateixen més i que pateixen més a causa d'aquesta crisi que ha colpejat fortament la nostra societat. De què estem parlant? Doncs estem parlant de mesures per evitar la pobresa energètica. Estem parlant d'un programa sociolaboral amb els plans d'ocupació municipals que hem fet i aquest any hem ampliat doncs, a col·lectius més desfavorits per tal de que aquestes persones doncs, que els costa més d'incorporar-se en el mercat laboral doncs, puguin incorporar-s'hi a través d'aquests plans d'ocupació municipals que hem dotat, com molt bé deia la diputada Recasens, amb 30 milions d'euros. Estem parlant d'evitar desnonaments. Per tant, estem parlant de donar formació, estem parlant de donar recursos a través de convenis amb els col·legis d'advocats doncs, per tal de treballar i evitar possibles desnonaments. Estem parlant de polítiques per la infància i per l'adolescència en risc, perquè certament doncs, aquesta pobresa que s'ha generat a la nostra societat, qui ho pateix més són aquests col·lectius vulnerables com som la infància i l'adolescència en risc. Estem parlant de les drogodependències en el moment en què ja s'ha produït la dependència d'aquestes substàncies, però també estem parlant de la prevenció de les drogodependències. En tercer lloc, doncs continuar donant suport als ens locals en el desenvolupament de totes aquelles polítiques que ens permeten avançar cap a una ciutadania amb plenes igualtats de condicions i en particular amb la igualtat de gènere. Ahir vaig participar de la taula d'indicadors per la igualtat de gènere de Catalunya, es presentaven aquests indicadors i s'obria un debat al voltant d'aquest tema i us he de dir que estem molt malament, que ens sembla que estem en un país molt avançat, en un país on la igualtat home-dona doncs, està realment doncs, s'ha produït i no s'ha produït i estem molt lluny doncs, encara d'arribar a aquesta igualtat que tots pensem i que tots desitgem. No? Per tant, calen encara treballar, cal encara potenciar aquestes polítiques per treballar la igualtat de gènere. I la igualtat de gènere no es treballa només també, que també el tema de la violència masclista, que des de la Diputació de Barcelona també ens hi hem sumat, i hem prou a la violència masclista i ho hem fet de la mà i de la veu també dels ajuntaments i per tant, si aquesta veu, si totes les administracions ens sumem en aquest crit i en aquesta veu, doncs arribarà el missatge molt més clar a la resta de la ciutadania, però hem de fer, com a administració, hem d'agafar un compromís més enllà. Parlem d'un pla d'igualtat intern que es treballi a la nostra administració, però que alhora permeti també doncs, exportar-la en els diferents municipis que també vulguin treballar aquest pla d'igualtat intern. Parlem de pressupostos amb visió de gènere, que això no vol dir que el pressupost es doti una partida d'igualtat de gènere, se li dobli el pressupost, vol dir que el conjunt del pressupost tingui aquesta visió de gènere, per tant, com a administració, aquests són els objectius que ens hem de, penso, marcar per tal de fomentar i per tal d'incrementar doncs, aquests indicadors que, com us deia ahir, deixaven bastant que desitjar amb els temes de la igualtat. Una quarta línia de treball, la participació, la mediació ciutadana, la política de suport als joves, participació ciutadana amb un concepte més ampli, amb un concepte modernitzat, amb un concepte que ens permeti doncs, passar de governar pels ciutadans a governar amb els ciutadans. Jo crec que aquest és el canvi de paradigma, el canvi que s'ha de produir i el que hem d'acompanyar els diferents municipis que tinguin ganes d'obrir doncs, aquests tipus de processos doncs, de democràcia participativa i que contemplin doncs, la implicació de la ciutadania en la presa de decisions. Això també ho treballem des de l'àrea
doncs, de participació ciutadana i per tant doncs, aquí seguirem donant recolzament i és un dels objectius també d'aquest pla de mandat. Per acabar, recordar també una tasca molt important que està des de la Diputació de Barcelona en la defensa i la informació dels consumidors. Tots sabeu doncs, que a diferents municipis se'ls dona aquest suport doncs, perquè puguin tenir una oficina d'atenció als consumidors i d'aquesta manera garantir la igualtat en els diferents municipis, sigui quin sigui el tamany i estiguin on estiguin de la demarcació de Barcelona. És molt important aquest servei que oferim, tant a nivell d'oficina pròpiament físicament com amb aquestes unitats mòbils que per aquells municipis més petits doncs, també un cop cada X temps doncs, es van desplaçant pel territori per tal de donar també oportunitat a aquests ciutadans que es troben més allunyats del que podrien ser capitals de comarca, per exemple. No? També polítiques de suport a la salut pública. Estem parlant de que volem tenir uns municipis cardioprotegits, que és molt important pel benestar de la ciutadania, per la tranquil·litat també i sobretot doncs, perquè si es produeixen alguns casos doncs, tenim més oportunitats de salvar la vida d'aquelles persones doncs, que es trobin en aquesta situació. Estem parlant de polítiques de prevenció de la salut, estem parlant d'analítiques d'aigua i d'un munt de serveis que es donen en els diferents municipis i cada vegada són aquests serveis que queden més tapats i que són més desconeguts, però que la veritat és que són serveis del tot necessaris, sobretot tenint en compte que no tots els municipis tenen el tamany que els permet tenir unes capacitats determinades i una estructura tècnica per poder dur a terme segons quines tasques. Aquesta és una feina molt important que es fa des de la Diputació de Barcelona, que el resum seria, com moltes vegades doncs, ha comentat la presidenta, que és garantir doncs, la igualtat de vida de totes les persones, sigui on sigui el lloc de la demarcació de Barcelona on visquin. Així que jo ho deixaria aquí. Moltes gràcies i repeteixo, gràcies a tots i a totes vosaltres avui per ser aquí acompanyar-nos, però sobretot pel vostre compromís amb aquesta institució i la vostra feina de cada dia.